Bueno, sí, te lo digo. Sí, pues con el micro de Tinc un cariño. Hola, Lluís, mira, fantàstic, estupendo. Mira, escolta'm una cosa, Lluís. És que ens truquen de TV3 pel tema del no vull pagar el que ha vist, que volien saber el que feia l'assemblea, el peatge de Martorell a la zona de...